Hola, benvinguts a la Meti de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Doncs hem tingut una setmana molt representativa de la primavera més tradicional, amb valors de temperatures oscil·lants i també certa variabilitat meteorològica. Les màximes aquests dies s'han enfilat fins als 21 graus, força suaus, doncs en aquesta època el sol escalfa tant com a l'agost, però el domini dels núvols ha impedit que les temperatures pugessin massa. Les mínimes també han estat suaus i s'han quedat entre els 8 i els 10 graus, han anat pujant de mica en mica. I hem tingut alguns episodis de precipitació, no massa importants, que ens han deixat només entre 3 i 5 litres per metre quadrat. Però la pressió atmosfèrica aquesta setmana començarà a baixar una mica i inestabilitzarà el temps. El divendres encara tindrem força estones de sol, però el dissabte entraran alguns núvols més densos que aniran tapant el cel. Aquests núvols no seran prou potents com per deixar-nos algunes precipitacions importants, així que només podria haver algun ruixat més cap al nord i serien de distribució irregular. De manera que dissabte tindrem una jornada amb més núvols que no pas dies enrere i les temperatures no pujarien més, no passarien de les 23 graus les màximes. Les mínimes baixaran fins als 12 graus. I el diumenge tindrem núvols més densos que faran que les temperatures màximes tampoc pugin, es quedaran al voltant d'aquests 23 graus. Les mínimes baixaran una miqueta més, fins als 10 graus, i en principi no tindrem precipitacions. La mar la tindrem calmada, no superarien els 50 centímetres d'alçada de les onades a la costa. La temperatura de l'aigua ja serà de 16 graus, ha pujat una mica. El vent bufarà bàsicament de migjorn i no serà massa intens, tindrem cops de vent d'entre 15 i 30 km per hora. Però la setmana vinent es mantindrà aquesta tendència a una variabilitat primaveral amb una suavització de les temperatures i les màximes es quedaran al voltant dels 20-22 graus. Les mínimes aniran pujant progressivament des dels 16 fins als 18 graus i tindrem un ambient totalment primaveral. I avui us deixarem amb aquesta fotografia de Cala Salions que ens ha passat en Josep Martí. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteorologia.cat o a través també de les xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones, residències, per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.